fa respecte presentar-se com a alcalde a una ciutat com Sant Cugat, però jo crec que és una qüestió que a tothom li passaria. Penso que és bastant normal i penso que és bastant humà, de fet, sentir respecte per un repte tan gran. Jo crec que Sant Cugat es mereix deixar de ser un estereotip per diferents qüestions, no? Penso que és una ciutat que, al cap i a la fi, la gent, quan pensa en Sant Cugat, pensa en unes coses concretes i s'oblida de moltes altres, no? I crec que no només Sant Cugat mereix deixar de ser un estereotip, sinó que la gent de Sant Cugat mereix poder viure en condicions dignes a Sant Cugat. Sant Cugat mereix un gir de guió. Mereix ser una ciutat que projecti il·lusió, que projecti vida col·lectiva, que projecti cohesió social i que projecti vides en condicions dignes i no només estereotips que representen uns pocs. Amb una CUP potent, amb una CUP amb més suport popular, amb una CUP més forta que pugui disputar l'alcaldia d'aquesta ciutat, podrem canviar aquestes coses i podrem fer de Sant Cugat doncs una ciutat justa, una ciutat on viure bé, on viure vides felices, dignes, i on no estiguem patint tota l'estona per no arribar a final de mes i per no poder-nos pagar un habitatge. Jo crec que això és el principal repte que hem d'entomar i és la principal qüestió que hem de resoldre i que la CUP hem vingut a resoldre.